El llibre, on és l'Estela? Doncs pues mira, vaig a buscar, a veure. Molt bé. Es va presentar aquest cap de setmana, dissabte, al Moll de la Fusta de Barcelona. Aquest és la presentació d'aquest llibre que tira endavant la coordinadora de colles castelleres de Catalunya i la càtedra per a l'estudi del fet casteller de la Universitat Rovira i Virgili. És de l'editorial Coma Negra. On és l'Estela? És un llibre... Mira, allí estava jo. Com un pamplines mirant la presentació. Doncs això que... és la història dels castells, però il·lustrada, i és molt xula, perquè repassa des dels precedents dels castells i com va evolucionant tota la història castellera fins que arribes al futur. Fins i tot hi ha un dibuix del futur, no explicaré. És xulíssim. És molt bonic aquest llibre, és molt bonic. M'hi passaria hores aquí. És molt bonic aquest llibre, com dèiem, ja el podeu trobar a les llibreries, aquest llibre de l'editorial Coma Negra, on és l'Estela, i parlàvem amb el president de la coordinadora de colles castelleres de Catalunya, amb en Rubén Gaón, i de la importància d'ensenyar la història dels castells, als més petits també. I també apropar-nos als més petits, no? Que comencin a donar les seves primeres passes i comencin a conèixer aquest món casteller. Al final, l'objectiu és el que comentem. Tant ho veieu amb les diades que fem, que feu des de la xarxa cada cop més actuacions, doncs, evidentment, amb la difusió en aquest sentit per impressa. El Rubén Gaón, el president. Per cert, Aina Ballol, no és per tu. No? És per alguna de les persones que està veient avui el Finetip al mig. Bueno, també s'ho mereix. Efectivament. Si voleu aquest llibre, heu de respondre al tuit que trobareu al compte de Finetip al mig. Us fem una pregunta molt senzilla. A vosaltres, quin és el castell que us agrada més? Perquè aquest cap de setmana hem vist molts castells. Però genèricament, no d'aquesta colla o l'altra. A tu quin castell t'agrada més? El més bonic, el que t'agrada més? A mi? Sí. El 4 de 9 net. El 4-9 sense folres, el que li agrada a l'Aina. A mi, un altre castell. I a vosaltres, responeu... No ets mulla, eh? Mai. No, mai, mai. Responeu al tuit, ja veureu, el tuit de Finetip al mig, que dirà quin castell us agrada més. Per guanyar-lo, heu de ser seguidors i seguidores del compte de Finetip al mig i del compte de la coordinadora. Si no seguiu els dos comptes de Twitter, no podeu guanyar el llibre. És xulíssim.